Ja veig que avui parlarem més d'una vegada de felicitat, perquè jo també m'havia començat la meva presentació a la Rosa parlant de felicitat i la presidenta ho ha dit més d'una vegada, i la veritat és que ser aquí una vegada més a mi em fa molt feliç. Ahir vaig comptar, és el sisè any que fem jornades, amb diferents títols, i són les vuitenes, o sigui, en portem unes quantes. Per tant, la veritat és que trobar-nos i tenir aquest espai, suposo que vosaltres també, però a mi em fa feliç. I parlant de felicitat, també em fa molta, una especial il·lusió presentar la Rosa i presentar la seva conferència, que té un títol tan suggeridor, tan suggerent com Tens dos tresors, felicitat. Com que molts de vosaltres heu fet el curs d'innovació educativa, deixeu-me dir que la Laia Casas, que és aquí present, i la Rosa Casafont són col·legues, treballen juntes, i també deixeu-me dir que penso que la Laia és una deixeble modèlica, sí, Laia, una deixeble modèlica i una companya modèlica de la Rosa Casafont, d'acord? Per tant, segurament alguns de vosaltres, algunes coses que sentirem avui ens sonaran una mica, alguna cosa. Oh, molt bé, fantàstic. Deixeu-me dir que la Rosa és llicenciada en Medicina i Cirurgia per l'Autònoma, és màster universitari en Neurociències per l'UB, màster en Salut Laboral també per l'UB, té estudis superiors de música del Conservatori de Música de Barcelona i té estudis, mira, volia preguntar-te abans què és PPD. És de direcció. D'acord, perquè tot arreu surt PPD. És de direcció, però petita, no és d'aquestes tan llargues. Per tant, també he fet un curs de direcció a ESADE. Treballa com a consultora, com a formadora i com a conferenciant, especialment en l'àmbit sanitari i educatiu, per tant, tenim una certa proximitat. És part de l'equip formatiu del Màster Universitari Oficial de Neurorehabilitació de l'Autònoma, del postgrau de Neuroeducació de l'UB, del postgrau de Mentoria i Coaching Educatiu de l'UB, del postgrau de Llenguatges Artístics per la Transformació Social de la Societat de la Universitat Ramon Llull. És autora de dos llibres, un és Viatge al teu cervell i Viatge al teu cervell emocional, i crec que n'està a punt de treure un altre. Soc coautora també d'un altre llibre dirigit, coordinat pel doctor Vizquerra, pel Rafael Vizquerra, i ara, amb la Laia Casas, en presentem un aquest juliol sobre neuroaprenentatge, que anirà a la mar de bé, i que sortirà segurament a octubre-novembre. Fantàstic, podem tenir i recollir moltíssima informació. Diu que com a professional de la salut i compromès amb l'educació, ella diu que té la sort d'exercir la seva vocació, que és la medicina, i la seva passió, que són les neurociències. Sí, les neurociències. Per tant, quina sort poder aplicar les dues grans passions, la vocació i la passió. Em sembla que en la seva ponència Tens dos tresors, felicita't, ens vol fer descobrir els tresors que tots tenim a dins, que ens porten a ajudar, o que ens poden ajudar a ser més feliços, tornem a parlar de felicitat, i a millorar la nostra qualitat de vida. Hem d'aprendre a identificar-los, a gestionar-los i a cuidar-los. És això, Sí. Diu que descobrirem, aquesta frase a mi m'ha impactat, diu que descobrirem que som informació i energia i que connectem i sintonitzem de forma coherent amb el nostre estat emocional. Rosa, jo t'escoltaré amb devoció i espero aprendre molt per ser més feliç. Que bé, que bé. Gràcies, Carme. Gràcies a tu. Moltes gràcies. Per mi és un plaer contribuir amb vosaltres, tant de bo, després d'aquest discurs tan bonic que ha fet la presidenta. Jo crec que el repte és obrir finestres, el coneixement, i també encuriosir suficientment, també, com deia la Carme, les nostres ments, perquè realment puguem utilitzar aquells recursos que tenim, tenim i que desconeixem, perquè des de petitons no ens han ensenyat ni ens han obert aquestes finestres de coneixement cap a aquestes possibilitats, que només depèn de nosaltres construir-les. Els països els constituïm les persones, i per tant hem de començar per aquí, hem de crear persones engrescades, persones que realment sàpiguen utilitzar i expandir
aquest potencial que tenim absolutament tots. Per tant, jo que he pensat doncs, a portar-vos a descobrir dos d'aquests tresors, en tenim més, perquè som éssers, com la societat, totalment canviants amb cada experiència. Quan sortirem d'aquí avui no serem els mateixos. Se'm sent bé allà darrere? Una miqueta? Ara sí. Molt bé. Doncs tenim dos tresors dins de d'altres, que també en tenim, però aquests dos són importantíssims. I per tant, com començarem? Començarem veient quins són, perquè com deia la Carme, els hem d'identificar, hem de saber com cuidar-los sobretot i responsabilitzar-nos de fer-ho. Quins són aquests dos tresors? Un d'ells és un cervell amb capacitat plàstica i l'altre és un component epigenètic que tenim absolutament tots. Pot ser que siguin conceptes, uns, poder la capacitat plàstica és més propera ja a la societat. Ara, el component epigenètic encara el podem descobrir pràcticament del tot, però veureu com farem. De coses difícils les farem molt fàcils i sortirem d'aquí amb eines per poder aplicar, que aquest és l'objectiu principal. Aquests són els dos tresors. I per tant, anem a veure què ens aporten la primera cosa. La primera cosa és tenir capacitat de canvi. Però aquesta capacitat de canvi no és que la puguem decidir, no, no. És, sens dubte, que tenim capacitat de canvi. Tant si volem com si no tenim capacitat de canvi. I per tant, veurem com els identifiquem, com els cuidarem i com ens en responsabilitzarem només sortir d'aquí, com us deia. Primer anirem per la capacitat plàstica, que és la primera. Després ja veurem el component epigenètic. Identifiquem-la, la capacitat plàstica. Nosaltres tenim un cervell, un òrgan, com el teniu allà a la dreta, que té capacitat de canviar les seves estructures. Estructures plàstiques, i ara veurem per què, amb cada experiència, com us deia. Totes les estructures, ja veurem quines, ja veurem on podem tenir l'oportunitat i on no en tenim tanta. Anem a veure, primer de tot, les neurones. Això és una neurona, i tots els que som aquí coneixem les neurones, però no del tot, per això us les volia presentar, perquè tenim aproximadament 85.000 milions de neurones. Fa 4 dies ens deien 100.000 milions de neurones. No és que les haguem perdut pel camí, és que ara les comptem més bé. Llavors, tenim 85.000 milions de neurones que es comuniquen a través d'aquests nodos que són sinapsi. Una sinapsi és la comunicació, és aquell espai que permet que les neurones es comuniquin. Doncs bé, imagineu-vos si cada neurona pot establir entre 1.000 i 10.000 connexions, no cal pas que comptem ara aquí quantes sinapsis devem tenir. Tot això, què permet? Que fem totes aquelles funcions que veurem ara d'aquí no res, i les veurem de forma molt àgil. Aquestes neurones tenen una superfície de membrana de 25.000 metres quadrats amb possibilitat de connexió. Això és una bestiesa. Quatre camps del Barça. Quatre camps del Barça si les estiréssim. Si algú de l'Espanyol també s'accepta. Però en principi són quatre camps del Barça estirats perquè hi hagi possibilitat de connectar. Per tant, si s'us acut a partir d'avui dir se m'asseca el cervell, no val. No val! Perquè només hem de saber com engrescar-lo, d'acord? Com motivar i on centrar la nostra atenció perquè això funcioni bé. Molt bé. Dit això, aquestes sinapsis són bàsicament químiques. N'hi ha molt poquetes que siguin elèctriques. El 95% en aquí passa química. La Carme deia, m'ha sorprès això de la unitat d'informació i energia. Ja veureu si n'és d'important, això anirà sortint. Però nosaltres sabem que fem coses
però no sabem exactament com ho fem. No sabem com convertim l'activitat elèctrica en pensament i sentiment. Som éssers impressionants. I clar, això és de valorar o no? Sí o no? Ah, no ho he sentit bé veure, només sento els d'aquí. Que ho hem de valorar, això? És impressionant. Llavors, això és el que som. I per tant, conèixer-ho, identificar-ho, és el primer pas per poder-ho treballar i potenciar-ho. Molt bé, dit això, aquesta capacitat plàstica, on la tenim? En aquestes neurones que hem vist? Home, les neurones canvien poquet. Canvien, però canvien poquet. Ara, què és el que canvia? Els circuits que generen entre elles, però amb cada experiència, com dèiem. Per tant, anem a veure què passa en aquests circuits, perquè la plasticitat, com diu aquesta diapositiva, pot ser positiva o negativa, que això no us ho havia dit. Però ho explicarem de forma gràfica perquè tothom ho pugui entendre molt bé. Anem a veure, aquí hi ha un circuit i li posarem una etiqueta negativa. Negativa, de moment, O sigui, aquest pensament d'aquí sota és meu, no és vostre, perquè aquí venim a motivar. Per tant, el pensament negatiu me'l quedaré jo. I dic, ai, que no sé si m'anirà bé això. Ai, que no sé si hi arribaré. Ai, que no sé si aquest curs sortirà com jo voldria. Ai, a veure si hi haurà poca gent o segur que n'hi haurà poca. Jo puc anar generant pensaments al vol d'aquest circuit que em crearan una memòria associativa. De tal manera que si veieu allà dalt van sortint estímuls que van potenciant que un pensament que originàriament era negatiu ho sigui del tot. Del tot què vol dir? Vol dir que ja l'he estructurat de forma automàtica i ja no m'he de dir que anirà malament. Quan ve una cosa novedosa ja em freno. I dic, ja no sé què he pensat, però sé què sento, Sé què sento i per tant em bloquejo o tinc por. Això no val, això ho podem fer, però, i ho sabem que ho podem fer, però també ho podem fer d'una altra forma. Perquè imagineu-vos que la Rosa, en comptes d'haver-se dit tot això, diu, va que sí que podré, va que aconseguirem el que volem al consorci, va que amb tanta gent engrescada tindrem una llengua, I dic, vinga, va, recluto neurones que puguin potenciar o afavorir un pensament saludable, adaptatiu. Però clar, com que m'ho he dit tan poques vegades, les tinc desenganxadetes, m'ho he de dir més, i per tant, vinga, va, estimulem-lo, estimulem-lo, i què passa? Que arribo a configurar de forma automàtica aquest pensament. Què ha passat amb l'altre vermellet que tenia? S'ha desestructurat. S'ha desestructurat. Què vol dir? Per què? Per què podem fer això? Mireu si n'és de senzill. Dos pensaments alhora no els podem pensar. Un darrere l'altre sí, però dos alhora no val. Per tant, si poso l'atenció en una cosa que és adaptativa, la que és desadaptativa no l'alimento, no hi poso atenció ni conscient ni inconscient. Què farà? Queda inactiu. Ara no us en fieu, perquè hi és. Vol dir que a la mínima pot ser que el tornem a revifar. Això és importantíssim, però encara no us he parlat d'on és la neuroplasticitat positiva i negativa. I ho entendreu de seguida. Mireu, un circuit nou, aquest verd, és neuroplasticitat positiva. O, si enganxo aquest nou coneixement a una memòria antiga, aprenentatge significatiu, també és neuroplasticitat positiva. On és la neuroplasticitat negativa? Doncs en el que he desfet. Ara, tots dos són aprenentatge. Perquè em pot interessar molt més desconfigurar circuits si he adquirit hàbits que no m'agraden o que no són adaptatius, jo puc desaprendre com aprenent coses bones de forma alternativa. Perquè desaprendre costa més que aprendre. I el saber ocupa lloc, ens han enredat. Això que ens deien, el saber no ocupa lugar, i ho dic en castellà expressament,
ocupa lloc. Per tant, si n'ocupa, l'hem d'ocupar bé. Llavors, hem de desfer tot allò que no ens convingui i hem de construir el que ens és saludable, el que ens aporta benestar, el que ens dona comunicació efectiva en va, també en be, però en va. Jo us parlaré més de la comunicació amb la A, amb la efectivitat. Anem a veure, per descobrir aquesta capacitat plàstica i per descobrir la nostra essència, jo us he de parlar d'autoconeixement, perquè si no us obligo a fer dogmes de fe, i en fem masses. Llavors, què veurem? Veurem què passa amb el nostre cervell des del punt de vista evolutiu, perquè puguem saber on tenim l'oportunitat. Aquest petitó que surten aquí, de color carbassa, és el cervell reptilià, el primer que hi havia en el nostre planeta quan van començar a sorgir els animals. Aquest encara el tenim i són, es cuida d'aquelles funcions més bàsiques, el dormir, el menjar, tot allò que necessitem per viure el tenim aquí. Per tant, és el nostre cervell instintiu, el cervell rèptil. Sobre d'aquest, quan van aparèixer els mamífers a la Terra, va aparèixer el cervell mamífer. Per què us en parlo del cervell mamífer? Perquè és la base de la nostra naturalesa. El cervell mamífer, que és el sistema límbic i que està aquí dintre, després veurem com s'il·lumina quan nosaltres generem les emocions o els sentiments també, perquè és la base de l'emocionalitat, aquest cervell. Aquest cervell mamífer, a dia d'avui encara l'etiquetem com a sistema límbic. I en l'evolució de la Terra, l'humà estructura tota aquesta neoescorça, que és el cervell més evolucionat, i el que fa possible que pensem, que sentim i que ens comportem. Aquest cervell, però, fixeu-vos bé que aquesta neoescorça, fixeu-vos-hi bé perquè aquesta neoescorça arriba al món amb una capacitat infinita, plàstica, de canvi. Perquè, ja us ho deia, per què és tan important el cervell humà amb l'integració de tot això? Us ho he simplificat molt. A darrere hi tenim xarxes perceptives. Aquí al mig, sensitives i motores. I a davant, les que executen. El planificar, el preveure, el flexibilitzar la conducta, l'inhibir impulsos, la fabricació del sentiment, del pensament, és aquí darrere del nostre front. És el director d'orquestra o el simulador de vol, que dic jo. Per què ens permet fer això? Però tota aquesta estructura neoescorça tan evolucionada, fixeu-vos que al mig hi té el cervell emocional que empalta absolutament totes les funcions mentals. Què vol dir? Que som primer emocionals abans que racionals. I ens han explicat el contrari, No ens ho podem creure a dia d'avui, perquè som emoció. Abans, amb la vostra presidenta, comentàvem que ara les senyores es donen la mà en comptes de fer-se petons. I jo dic, a mi m'agrada fer-ho tot, perquè el petó, no vull renunciar al petó. A l'efectivitat no hi hem de renunciar mai. Llavors, un òrgan de coneixement emocional és el que tenim a dins de cada caparró. I cada ment és exclusiva, No n'hi ha cap que sigui igual. Absolutament ni un. Fixeu-vos fins a quin punt que això és premissa del llibre que sortirà. Sí, però us l'avanço, Home, feu una patxoca magnífica, us ho he de dir això. Les empremtes digitals ens donen característica individual. Doncs el nostre cervell també en té. Úniques i exclusives per cada persona. Què passa que no van aquí a buscar-les, Però imagineu-se si realment tenim una ment exclusiva, Molt bé, dit això, anem a avançar una miqueta més. Per què? Hi podria haver algú que pensés, home, però genèticament nosaltres ja venim molt marcats. Sí, venim, tenim una potencialitat marcada, preprogramada genèticament. Però l'entorn, com veurem d'aquí una miqueta més a més, fa una interacció amb el nostre cervell, amb tots nosaltres,
que enriqueix moltíssim aquesta potencialitat que tenim d'entrada. I fixeu-vos, això són xarxes reals. Què fa el nostre cervell? Crea en aquesta experiència una capacitat infinita de combinar aquestes xarxes. Per què? Per identificar el món de fora, el món de dintre, i per poder viure, per crear les nostres vivències. Aquesta capacitat de canvi on la tenim? Doncs mireu, el cos, el cervell i la ment. Per què separo cervell de ment? Perquè em defineixo dins dels professionals que pensa que la nostra ment i el nostre cervell no és el mateix. Hi ha gent del meu camp que diu cerebro y mente son lo mismo. També ho dic en castellà expressament, perquè ho diuen així. I jo dic que no. Senzillament per què? Mireu, hi ha una qualitat, que això no sortirà segurament en aquesta presentació, que se'n diuen els qualia. Si aquí hi ha algun filòsof, sabreu que els qualia és una capacitat de viure l'experiència de forma emocional intransferible i única. Doncs ho sento d'aquesta manera. Els meus qualia em diuen que la ment i el cervell no és el mateix, entre altres coses, perquè la ment és no local i el cervell ho és, el podem tocar. O sigui que la nostra ment s'expressa a través del nostre cervell, però per mi són diferents. Anem a veure aquests canvis que es produeixen a cos, cervell i ment, amb què ens influeixen. Doncs mireu, amb l'aprenentatge, amb la capacitat de memoritzar, amb el nostre benestar, amb estar més sans o amb malaltir. Aquests canvis fan això. Per tant, ho hem de saber. Quan fem coses per emmalaltir-nos o coses que podem fer per estar millor, sí o no? Heu esmorzat? Sí o no? Sí. Bé, ara m'agrada. Per tant, això serà sempre oportunitat? Vinga, va, participeu. Serà sempre oportunitat? Hi ha gent que diu que sí. I he sentit un no. Petitó. No és sempre oportunitat. Per què no és sempre oportunitat? Hi ha gent que s'amarga l'existència? Hi ha gent que es fa rica la vida? Que sí? Depèn només de l'entorn? No. Depèn de la nostra actitud per afrontar això. Per tant, sempre serà oportunitat si jo sé dirigir el canvi. Si no sé dirigir el canvi, he begut oli, com diem al Berguedà. No pot ser, perquè si no sé dirigir el canvi, seré reactiu a les circumstàncies que em toqui viure a cada moment. I n'hi haurà de bones, però n'hi haurà de dolentes. I per tant, ens interessa saber dirigir nosaltres. Hi ha una única direcció saludable del canvi, que és de dins cap a fora. Si esperem que el món canviï, per nosaltres està bé, estem arreglats. No va així, això. Si esperem ser feliços perquè els nostres fills fan allò que nosaltres volem que facin, anem arreglats. Si estem, i deixeu-me dir una de gruixuda, esperant que ens vingui l'independència, i que ens vingui donada, estem arreglats. O sigui, hem de treballar per allò que realment pensem i creiem que volem i que és saludable i constructiu. I aquests éssers són els que hem de construir. Per tant, hem de començar pensant que puc. Si no crec que puc, no ho faré. Ja desestimo de treballar d'entrada. Autoconeixement és fonamental, com us deia. Per tant, aquesta capacitat plàstica és el primer tresor. I on la tenim? Mireu, primer us assenyala una estructura petitona de color blau cel que és com un rabanet. Els d'allà darrere no la veieu tan bé, però no patiu que jo us l'explico. Això és l'hipocamp. I no vull renunciar a que prengueu noms que poden ser novedosos per vosaltres. És igual, aquí apostem per al coneixement. Ja ho hem dit de seguida en la taula d'entrada. Per tant, l'hipocamp què és? Jo n'hi dic el creador dinàmic. Fabrica neurones cada dia i en funció del que fem, més. Amb el llenguatge, mare meva si en fabrica. O sigui, aprendre noves llengües
estimula el nostre hipocamp. Per què és dinàmica, a més? Perquè té capacitat plàstica infinita com l'escorça. I a més, és un rector de la memòria. Però mireu què surt també. Que abans ja ho hem dit, l'escorça arriba al món amb una capacitat plàstica infinita i de canvi. I aquí és on es generarà el pensament, el sentiment i el comportament. Molt bé, per què ens interessa sobretot conèixer aquest primer tresor? Per tres raons fonamentals, i això ja és pràctic, eh? Cada experiència modifica les xarxes, com hem dit abans, tant si volem com si no. Per tant, val més que agafem el bastonet i dirigim l'orquestra, sí o no? Tant si volem com si no, cada experiència ens modifica. Segona raó, fer atenció conscient o inconscient reforça aquests circuits. Ens fa imprimir energia. Quan parlàvem del pensament que tenia jo negatiu, eh que sí? Si posàvem atenció, el reforçàvem. Si trèiem atenció, el desestructuràvem. Per tant, això què vol dir? Que tindrem possibilitat d'enfocar, d'apuntar bé els circuits que nosaltres volem treballar. I tercera, totes les xarxes, com hem dit, que sustenten el que penso, el que sento i com em comporto, són plàstiques. Fixeu-vos bé, generem aproximadament 60.000 pensaments diaris. No faríem altra cosa, ni ensenyaríem català, ni aprendríem a cuinar, ni podríem viure de forma normal si ens haguéssim de fixar constantment en com construeixo el pensament. De què es tracta? Fer-ho un temps per automatitzar i passar des d'un. És que camino sense haver-m'hi de fixar? Vosaltres també. Per tant, hem d'automatitzar xarxes d'habilitat. Aquestes tres raons són fonamentals i hem de pensar una miqueta més. Som el que pensem, ara ho veurem. I també respondrem una altra pregunta, que és, què és pensar i sentir? I ara, Carme, ve allò que deies tu que t'agradava tant. Per què? Ara heu de mirar molt bé aquest cervellet, que com que em costa de dibuixar-los, m'agrada que us els mireu bé. Entrarà per als ulls, que és aquí davant, un estímul. I ara entendrem què és sentir i què és emocionar-se. D'acord? Us anticipo una cosa que és molt bonica i és que l'emoció es dona en l'escenari del cos i el sentiment es dona en l'escenari de la ment. Això no és de la Rosa Casafont, això és de l'Antonio Damasio, que és un portuguès neurocientífic contemporani i del qual hem après moltes coses. Anem a veure l'estímul que entra pels ulls. Què passa darrere d'entrar un estímul? Que en aquest cas és els ulls, però per tot arreu passa el mateix. Entra un estímul i mireu el sistema límbic què fa. S'il·lumina. Sabeu quan tarda fer això? Menys de 30 mil·lisegons. Menys de 30 mil·lisegons. L'escorça prefrontal, que és la conscient, no s'ha assabentat d'absolutament res. És inconscient. Per tant, les emocions no les podem aturar, perquè això és emoció. Mireu què ha passat. L'emoció es produeix en l'escenari del cos. És una reacció automàtica i molt ràpida, inconscient. Ara bé, què fa el nostre cervell? Diu, caram, què ha passat al cos? I informa l'escorça prefrontal. I aquí, en l'escenari de la ment, és on es genera el sentiment. Per què? Perquè aquí davant se li posa el segell de raó que suposa a l'estímul que rep del cos. I diu, quin segell té? Té valència positiva? Té valència negativa? Què vol dir això que sento? Per tant, sentir què és? Emoció més raó. Sentir és emoció més raó. La gent no ho sol saber, això. Quan sentim? Pot ser conscient o inconscient. El raonament que fem al sentir. Però que hi és? Seguríssim. Per tant, aquí ja tenim el pensament implícit dins de sentir. Anem a veure, doncs, si parlem del pensament i diem, som el que pensem, que és la pregunta que us he fet prèvia a saber
què era pensar i què era sentir. Som el que pensem. Si generem 60.000 pensaments diaris, som molt el que pensem. Però tenim una gran oportunitat, perquè no som només el que pensem, perquè el pensament és un producte que generem. Per tant, podem triar, som lliures, si sabem com fer-ho, de triar com pensarem. Sí o no? Ep! Vull veure cares rialleres, eh? Perquè això que diu, és que em venen els pensaments i no els puc aturar, no és cert, és que no en sabem prou, n'hem d'aprendre, eh? I s'aprèn això, s'aprèn. Molt bé, doncs aquesta unitat d'informació i energia que és el pensament, perquè és això, és un quàntum de llum aquí dins i que no sabem exactament com s'ha arribat a produir des de l'estímul elèctric, però sabem que el generem. Què fa? Efectes neurobiològics a cos i a cervell. A tots dos, eh? A tot arreu. Però no només fa això, sinó que també és multifactorial i multidimensional. Perquè com jo estic, us afecta. I com esteu, m'afecta. I a més, perquè tenim altres estructures que també intervenen. Per tant, si comencem per ser una unitat d'informació i energia, a l'espai-temps el convertim en química i efecte neural. I això què vol dir? Que pot ser un estímul desadaptatiu si la Rosa fabrica aquell pensament que fabricava. I per tant, si m'entreno, automatitzo. Sí o no? Si jo em quedés allà, què faig? Aquí apareix una cosa que allà darrere no llegireu, però no importa, perquè quan nosaltres generem pensaments negatius, què generem? Una dutxa exagerada d'unes substàncies com el cortisol, el glutamat, la substància P, l'adrenalina, la noradrenalina, són substàncies que a dosis regulades van molt bé perquè potencien memòria i aprenentatge, però a dosis altes ens maten. I no he triat la paraula, eh? La dic perquè és així. Ens maten a la llarga. Ens emmalalteixen a la curta i ens maten a la llarga. I això ho hem de saber. Per evitar-ho, ho hem de saber. Hem de tenir arguments suficients per canviar l'atenció allà on realment l'hem de posar. Què fan aquestes substàncies que pugen? Doncs mireu, ens fan perdre la memòria, ens fan dir, darrerament no me'n recordo de les coses, estic molt distret, o distreta, tinc mals de cap, em fa mal l'esquena, agafo una infecció darrere l'altra. Per què? Perquè estem psicomatitzant. Però això no és cap tonteria, eh? És poder el més important que podem fer en negatiu, perquè ens ho fem nosaltres mateixos, això. I l'origen ve aquí. Importantíssim, perquè a més de pujar totes aquestes substàncies, el glutamat i el cortisol, mata neurones, però les mata, eh? Les programa, se'n diu apoptosi, és mort programada quan són molt alts i mata neurones, per això perdem memòria i provoca altres canvis que els veurem d'aquí una mica. La substància P a més ens inflama, és un proinflamatori i ens emmalalteix. Per tant, els avis també han d'anar alerta, perquè si s'estressen el que fan és generar tot això, llavors no es troben bé, però nosaltres també, sense ser avis. I els adults que tenim a les aules també, si nosaltres els apretem o creem una certa tensió o deixem que ens la generin perquè no creem límit, tot això ens passa. I en 3/4 d'hora només baixem el sistema immunitari sota mínims i tardem a recuperar-lo. I això està més que fonamentat. Bé, això és si és desadaptatiu, perquè a més baixen substàncies com quan jo genero pensaments adaptatius, pujo. Que quines són? La serotonina, que és el 5HT, endorfines, dopamina, oxitocina. Tot això són neurotransmissors que també tenim la farmaciola nosaltres. No la de la farmàcia, eh? La nostra. Perquè, senyors i senyores, som nosaltres els que tenim això dins. I nosaltres hem de saber com dirigir el que això aflori. No depenguem de la pastilla, no depenguem de que l'altre ens arregli la vida. Som nosaltres que hem de marcar l'estil.
no el del Corte Inglés, sí el del Consorci. Per tant, la serotonina és regulador d'estat d'ànim. Les endorfines és un neurotransmissor que disminueix la inflamació perquè és antisubstància P i baixa el dolor. Per tant, podem trobar-nos més bé si generem endorfines. Com es genera? Somrient, fent activitats que ens agradin. Alerta el que sigui fumador, d'aquí no res, us diré, ja heu de deixar de fumar, però també genera endorfines quan agafa un cigarret i li agrada. Perquè les endorfines es generen cada vegada que nosaltres fem una activitat que ens agrada. I l'oxitocina és confidencialitat, aferrament, d'acord? Dopamina, motivació. I tot això només per pensar de forma saludable. I ho fem nosaltres, eh? Cos zero IVA inclòs. O sigui, de debò, eh? Tot això ho tenim a dins. Molt bé, avancem una miqueta més, perquè si nosaltres aprenem a fer això, construirem vivències saludables i a més, crearem no només el benestar personal, el social, d'acord? Anem per al segon tresor. I ens toca, després veurem com els cuidem tots dos, eh? El component epigenètic, abans de res. Quantes mans s'aixequen que saben alguna cosa de component epigenètic? Carme, Laia Casas, Jaume i a vostè no li sé el nom. Sí, vostè, vostè. Com es diu vostè? El senyor de les ulleres. Albert. Quatre persones han aixecat la mà. Quatre persones coneixen què és el component epigenètic i el tenim tots. Mireu, els gens difícilment canvien la seva estructura. Requerim molts anys i anys i anys perquè hi haguin canvis, mutacions genètiques. Què passa amb la seva funció, però? Nosaltres podem canviar, depenent de la nostra qualitat de vida, la funció dels nostres gens. Ah, caram! Però és tan fàcil això, facilíssim. Si fem o no fem exercici, depèn de com ens alimentem, si ens estressem o no, fem canvis epigenètics i ara els entendreu de seguida. Anem a veure la cèl·lula. Aquesta fibra que surt aquí d'ADN, que no hi entrarem pas gaire, fa 2 metres. De cada nucli, 2 metres. I aquí hi ha tota la informació genètica nostra. Doncs està amagatzemada en micres, que és el que fa el nucli. Qui se'n cuida d'això? Unes proteïnes que crea collarets de perles per amagatzemar-les bé. I en funció de què li passen aquestes proteïnes a unes cues que tenen, o en funció de què li passa en el gen a sobre, aquest gen s'expressarà o es silenciarà. Què vol dir s'expressarà? Que farà la seva funció. Fabricarà les proteïnes necessàries perquè alguna cosa passi. I què vol dir que se silenciarà? Que s'apagarà i no farà la funció. Un exemple que tothom entén. Qui fuma porros. Sí, sí, no rigueu, eh? Qui fuma porros pot expressar gens de l'esquizofrènia. No en el primer, pot ser en el 100. Per tant, això ho ha de saber tothom. Tothom. I no podem minimitzar l'efecte que pot produir el fumar aquesta substància. Quan envellim, deixem, silenciem gens que ens protegeixen de malaltia. Depèn de quina alimentació fem, els despertem. Ah, que bé, eh? Doncs això ara ho veurem. Què és el que passa? En aquestes cèl·lules, perquè és amb totes les cèl·lules, diferenciarem el que és genètica d'epigenètica de forma gràfica. Mireu, i com que aquí hi ha llenguatge, us he posat un exemple. Un abecedari que no s'entén és la genètica. I en canvi l'epigenètica és posar-lo en ordre. És un text amb sentit. Té gramàtica, aquest text. Això és el que permet l'epigenètica. Anem una mica més enllà. Un gen que s'apaga, què vol dir? Que un grup metil se'n va a sobre i el que fa és apagar-lo.
s'enganxen allà i la paga. I què passa si se'n va aquest grup metil? El gen s'expressa. Doncs això és el que fa determinades coses que fem nosaltres vivint i que no sabem que ho estem provocant. Ah, estem obrint finestretes de coneixement o no? Sí? Interessa? Bé, doncs espereu. Això és, són els canvis epigenètics que nosaltres som capaços de fer. I què és el millor? El millor és que només hem d'aprendre com cuidar-ho, perquè va sol. No hem d'estar pendent de què pensem, què no pensem, o de quins canvis epigenètics estimulo o no. No, només hem d'aprendre què és el que hem de fer per funcionar la vida, perquè tot això funcioni, perquè la nostra essència és meravellosa. Molt bé, doncs l'epigenètica, com a resum, diríem que són les modificacions d'aquestes expressions genètiques que no obeeixen a una alteració de l'estructura de l'ADN i que són heretables i modificables amb l'estil de vida, amb l'alimentació, l'exercici, el son. Vol dir que la major font de modificació epigenètica és l'ambient. Senyors, i què fem nosaltres si no moure'ns per aquest ambient? Com la cuidarem? Alimentació, fonamental. La Mediterrània ja va bé, però jo us donaré pistes bones. Verd, verd. Hi ha folats en el verd, Tot allò que sigui verd és bo. Les bledes, la mongeta tendra, el bròquil, verd, verd. La coliflor, el bròquil, la coliflor no, La coliflor verda, aquella que ara ens venen, en té una mica. Però ha de ser verd. Molt bé. L'espinac, els espinacs també. Verd. Vermell, fruits vermells, porten polifenols. Tot allò que sigui vermell, el cafè també és vermell, perquè la flor és vermella. Però alerta, quan ja són menopàusiques les senyores, perquè si prenem molt cafè traiem calci dels ossos i per tant no ens interessa. Poc cafè, poc cafè. Però tenim els polifenols a la xocolata negra, tenim els polifenols a la fruita vermella. I sabeu què són? Antiinflamatoris, anticancerígens, antidiabètics, són antitot i protegeixen l'epigenètica. No els desmereixeu pas, Amb melmelades també van bé. Sí, perquè no perden la seva propietat. I no patiu si n'ingeriu més del compte, perquè els eliminem per orina. Per tant, estem assegurats. Vermell i verd. Omega 3. L'omega 3 què és? Peix blau. I per no contaminar-nos amb metalls pesats, li traieu la pell. I ja està. I peix blau, sardines, verat, salmó. Vitamina B12 també. Aquests són els quatre factors protectors. Vitamina B12, folats o àcid fòlic, polifenols i omega 3. Aquests són protectors epigenètics. L'exercici, fonamental, perquè canvia, fa canvis epigenètics en minuts. En minuts. Nens que fan exercici de petits tenen més reserva cognitiva quan es fan grans i protegeixen de malalties neurodegeneratives. Jo parlaria tot el dia i no puc. Per tant, he d'anar una mica més de pressa, però no passa res. Us diré les quatre coses interessants per encuriosir-vos suficientment com perquè busqueu. Son i somnis, regular, i cada dia, perquè si no, no gravem a memòria definitiva. Què fan els nostres somnis? Ens fan paranoics de nit per no ser-ho de dia. No els hi hem de tenir por, no els hi hem de tenir por. Per què? Destruïm circuits que ens farien parar bojos i seleccionem, sense haver-ho de cuidar, seleccionem aquells que són bons i gravem a memòria definitiva. Això és genial! Només que hem de cuidar? Tenir un son reparador, anar a dormir a la mateixa hora i llevar-nos a la mateixa. Importantíssim! I hores, hores concretes de son, Això en el llibre que sortirà ara donarem recomanacions des de petitons fins a la bellesa. Qualitat de pensament, n'hem d'aprendre. Llavors avui, jo ho sé, acabarem amb una eina, perquè clar, no us puc ensenyar, en el primer llibre n'hi ha 30, Però clar, no podem fer tantes coses només amb una horeta. I evitar tòxics, quin? El principal, l'estrès.
perquè les tres, fixeu-vos, un estudi amb ratetes, que durant 10 dies les estressen i són ratetes afables, fan, en 10 dies, canvis a 2.000 gens epigenèticament als seus centres de recompensa. Quina bestiesa! 2.000 gens modificats perquè 10 dies les estan estressant. Mireu les conseqüències. El tabac fa això, fa aquests canvis negatius. Per tant, fora tabac, fora alcohol en demasia, jo sempre dic dos dits, no dos dits. Dos dits, no dos dits, i alimentar-nos de forma saludable. Com cuidarem la capacitat plàstica amb l'atenció conscient? Allà on posem l'atenció conscient reforçarem. Que ho hem dit? Doncs anem a veure-ho. Mireu, aquí surt la boleta verda. Aquesta és una creació meva, que per això diu doctora Rosa Casafona Sota, perquè hi ha una eina, que és una de les que m'estimo més, que és la boleta verda i vermella. La boleta verda és allò que vull, em fa sentir bé. La boleta vermella és allò que no vull, em fa sentir malament. Perquè quan nosaltres som capaços d'identificar això, sabrem discernir si realment la química que estem portant cap a cos i cap a ment és negativa o positiva. Així de simple. Jugueu amb la boleta verda i vermella. La Laia us farà jugar amb la boleta verda i vermella en els cursos que feu amb ella. Per tant, anem a veure el llumet, com ens ho explica això? En un present cap a un futur, si jo miro el que vull, sigui proper o sigui una mica més enllà, què passarà? Em sentiré bé, perquè pensar i sentir sempre és coherent, Sempre, és automàtic això. Llavors, és el comportament que modifiquem i podem manipular, però pensar i sentir no. Llavors, què vol dir? Que aquest present és expectativa de millora, és engrescador, és curiositat maca, bonica. Ara, què li passa en el llumet si en el seu present mira allò que no vol? No vol. Fixeu-vos amb el que us diré ara. No vull emmalaltir, no vull suspendre el control, no vull perdre la feina, no vull enfadar-me, no vull, tot allò que no vull té connotació negativa, perquè el no, el cervell no el veu, veu el que hi ha darrere. No vull emmalaltir, s'ha de dir, vull estar més sa. I no és el mateix, és totalment oposat. Per tant, hem d'aprendre, mireu si n'és d'important el llenguatge, i vosaltres treballeu amb llenguatge. Què li passa al llumet quan mira el que no vol? Se sent malament. I el seu present què és? Preocupació, por, bloqueig, dubtes. Quan nosaltres detectem això, aquí dins, de forma conscient o inconscient, hi ha connotacions negatives. D'acord? Per tant, què vol dir? Que el sentiment és la brújula que m'avisa on he de posar l'atenció. S'ha entès això? Si em sento malament, ja puc agafar l'atenció i posar-la a la boleta verda. S'ha entès? Doncs espereu-vos que ara ve la torna. Per què? Perquè resulta que hem de saber aquests dos tresors, he de saber per on començar, des d'on partir i com orientaré la meva brújula de forma fàcil. Perquè la vermelleta ràpidament la detectem. Dius, ep, què m'està passant? Aquesta la detectem, ja va bé. Anem a veure com facilitar-me el canvi i per on començar. Començarem des del cos. Des del cos, perquè mireu-me bé ara. Mireu-me. Esteu passant bon dia? Oh, mireu-me. Mireu-me. Oh, mireu-me. Què és això? Això és priming. Un gest, aquest gest ja l'interpreteu. Això és llenguatge. Les neurones miralles cuiden d'interpretar el gest, d'interpretar la comunicació per donar-li coneixement abstracte. Mireu si és important la vostra feina. És importantíssima. Per tant, treballar el cos és la forma més fàcil de començar a modificar la ment. A mi quan em coneixen i els dic, ja, no m'has avisat? Sí. Ah, no t'he vist. Doncs ja acabem. D'on partir? Acabem, 3 minuts. D'on partir? Si mirem cap enrere els components negatius, ens deprimim.
si mirem cap endavant els components negatius, ens angoixem. És l'observació del present a mirar la boleta verda que ens dona oportunitat. Per tant, ara fixeu-vos què passa aquí amb el llumet, perquè ja estem al final. És molt important, Carme, 2 minuts. Sí, sí, sí. Per què dic Carme? Perquè ara ve la cloenda de tot allò que hem estat treballant fins ara. No patiu, que val la pena. Llavors, què li passa al llumet? El llumet té efectes multidimensionals. Per què? Com que sintonitzem amb el nostre estat emocional, resulta que si jo estic mirant el que vull, genero una sintonia que puc atreure sintonies iguals. Iguals. I atrec de forma directa aquesta sintonia. Si jo miro el que no vull, faig tot el contrari, atrec altres components. Però això ho hem d'entendre veient la llum que va descriure en Newton. I jo us diria, fixeu-vos, longitud d'ona i freqüència. Anirem ràpids a fer això. Alta freqüència és alta energia. Quin color coneixeu que té alta energia? El vermell, diuen aquí. Doncs no. Contrari, total i absolutament. L'índigo és el d'alta energia i alta freqüència. Però us ho explicaré amb unes ones d'allà, que són les sonores. Per què sintonitzarem RAC 105 amb una ràdio? Perquè la ràdio la posarem a freqüència 105 i l'emissor i el receptor estaran a la mateixa freqüència. Si nosaltres estem a una freqüència determinada, sintonitzem amb freqüències iguals. No vol dir que aquí fora no hi hagi gent agradable i gent senyuda. Hi són. Però sintonitzarem en funció del que nosaltres generem. Això és una gran oportunitat, perquè no us heu d'entretenir, no heu d'esperar a posar l'atenció a la boleta verda la setmana que ve. És ara. Per tant, ara i aquí, en aquest present, és quan vosaltres heu d'utilitzar la brújula per canviar-vos l'existència. Creeu la realitat, observeu els vostres somnis i regaleu-vos l'experiència d'experimentar-los. Per tant, moltes gràcies, Consorci, i felicitats per la vostra feina. Allà aquell noi de les ulleres... No és ben bé una pregunta, però veig que amb la d'avui, amb les de l'any passat i altres que he anat llegint, és una cosa molt d'ara, que és que pots controlar el teu llenguatge, no? Pots controlar què et dius i a partir d'això, doncs tota la resta. És una mica el dogma d'ara, no? La cosa que cal potenciar ara, que pots controlar el que et dius a tu mateix. L'últim article del Capdevila és això, no? Diguem-nos coses boniques, va per aquí. Molt bé. Ara bé, jo et faré un suggeriment. No parlis de control, perquè control és tensió. Regula. Regula, i la regulació és favorable. Com ho viu això? És el tema del priming que abans us he dit. Un gest té una simbologia aquí, i aquesta mateixa simbologia s'expressa amb aquest gest. Amb la paraula passa exactament el mateix. Si jo dic, necessito les vacances, on tinc l'atenció? En que no suporto el moment actual. Si jo dic, desitjo les vacances, on tinc l'atenció? En les vacances. Fixeu-vos que tornem a estar amb l'eina màster. L'atenció depèn d'on la poso, i el llenguatge és importantíssim per poder regular i dirigir a on reforcem. S'ha entès? Gràcies, Marcel. Gràcies. Jo també sóc partidari, ho has explicat molt bé i és molt bonic, com ho has explicat, allò de potenciar els circuits positius, no? I està molt bé. Però també a l'hora de potenciar-los i triar quins vols potenciar, també això és molt important, perquè si els potencies i van cap endavant i això genera accions, però després aquestes accions, quan es confronten amb el món exterior, et fots una bona patacada, potser al final el que es potenciaran són els negatius. Per tant, això també és important, no? Perquè a vegades el resultat és aquest. Ara bé, nosaltres podem gestionar d'una forma diferent. La primera cosa, vostè ha dit, sóc el senyor de les ulleres,
I després m'ha dit, vostè ha dit això i està molt bé, eh? I jo he pensat, ai, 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 que ve el però. I vostè me l'ha dit, el però. Sap què ha fet vostè amb el seu llenguatge? Ha invalidat allò que és bo del missatge que jo li he donat prèviament. Fixeu-vos si és important el llenguatge, perquè el però fa treure l'atenció del que hi havia davant i fa centrar l'atenció en el que vindrà darrere. I vostè m'acaba de donar un missatge de dificultat, que dic, ai, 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 com me'n sortiré d'això? Això costa, eh? Perquè després vindrà la patacada. Què és la patacada? La boleta vermella. I jo li dic, senyor de les ulleres, que fa temps que és un senyor. Celebraré que faci la pràctica de que cada vegada que el seu sentiment li digui que està mirant la boleta vermella, orienti la seva atenció cap a la verda, perquè li asseguro que la vida ens porta coses que no les voldríem. Però és molt pitjor rebre la conseqüència de tot això que no l'esforç de treballar amb l'il·lusió per construir aquella vida que vull. Per tant, jo l'animo, eh? L'animo perquè li asseguro que funciona. Funciona i funciona molt bé. O si no, jo no faria aquesta cara. Eh? No, l'únic que vull dir és que m'ho he passat bé fent el comentari. Que bé! Està molt bé, està molt bé. I aquesta boleta verda, si tu la portes així de natural, tu pots anar contagiant? O sigui... Molt bona pregunta, com et dius? La Marta ens diu, tu pots anar contagiant? Mireu, hi ha estudis amb poblacions petitones durant 30 anys longitudinals on ja ens diuen que tot i que l'humà detecta abans la negativitat que la positivitat perquè tenim més emocions en valència negativa que en positiva per cuidar la vida i això forma part de la nostra essència i ja està bé, es contagia més fàcilment la felicitat que no la infelicitat. Amb un percentatge petit, eh? Però és superior. Per tant, què vol dir? Marcar estil, boleta verda incorporada, i fixeu-vos, és possible sempre? No. El que és important és que aprenguem a detectar que miro la vermella i passo a la verda. Aquesta gimnàstica és meravellosa. Dona un resultat, senyor de les ulleres, d'allà baix, que és fantàstic. Eh? Ara li anava a dir de les ulleres vermelles, perquè amb la Laia, a vegades, incorporem ulleres verdes i vermelles a les aules. Eh? O sigui, carrer, canviant-se les ulleres. Sí, sí. Aquí al darrere, eh? Aquí al darrere hi havia una paraula. Jo mateix també, perquè porto ulleres, eh? No, bé, estic al final de tot. No, de fet, vull anar per aquí. És a dir, que de vegades et pots trobar en un entorn dins d'un curs de la mateixa família, de les amistats, en què no tothom és positiu, no tothom genera aquest sentiment o aquesta forma d'actuar que és positiva. Aleshores, totalment d'acord amb aquest aspecte, que tot comença per nosaltres i si anem amb aquesta llumeta verda, doncs sempre tenim més opcions a poder fer canviar a la resta de personal. Però a vegades hi ha gent que és molt difícil, hi ha gent que és negativa de mena, hi ha gent que sempre aporta... contrarietats, conflictes interns propis també seus, ells mateixos. Per tant, no sé si hi ha algun mecanisme, a part d'això del llum verd que abans has comentat, no? Si hi ha algun mecanisme a poder treballar col·lectivament entre tots plegats perquè tots generem més o menys aquest sentiment positiu. Era això, però la pregunta anava per aquí també. Molt bé. Com es diu vostè? Jo em dic Manel. Manel, tal com ha començat la meva xerrada, acabarà. O almenys aquesta pregunta. Perquè què hem dit? Un país el construeix la seva gent, no? Comencem per cada un de nosaltres i això es contagia. Perquè si esperem canviar l'entorn per canviar-nos, això no va. Ja ho hem dit moltes vegades. Eh? Sí que és cert que hi ha un punt en què la nostra influència té un límit. Perquè les persones, igual que jo tinc el dret a actuar com vull actuar, almenys de moment, eh? El dret, les altres persones també el tenen, aquest dret. I per tant, on comença la seva llibertat, acaba la meva, eh? Aquest límit. I em tocarà acceptar de que
si la persona que tinc davant és negativa, per més que jo la influenciï, i hauré de perseverar, per més que jo la pugui influenciar positivament o afablement, de forma autèntica, perquè si no això es nota, de forma autèntica, per això el canvi ha de ser de debò. Hem de canviar nosaltres per influir de forma diferent. És aquesta la fórmula i no n'hi ha d'altra. O sigui, hem de treballar amb coherència des de pensar, sentir i comportar-nos, i una altra coherència quan haguem complert amb aquesta, que és la coherència del comportament des dels valors fonamentals. Perquè passaran coses que no ens agradaran, però si nosaltres responem de nosaltres mateixos, aquí és on hi ha la pau interior. Per tant, continuo refermant el que he dit durant tota aquesta estoneta i espero que funcioni. Tenim una última paraula i com que anem una mica justos... Una última, aquí davant. Carai, les ulleres com van avui? Sí, jo també porto ulleres i he pensat... Espera, que si no... És que si no se'm fa molt raro quan no veig la gent, llavors em dic Jordi... Jo també. No, lligava amb la intervenció de l'Albert. M'ha semblat interessantíssim tot el que s'ha explicat. Gràcies. El que s'ha centrat en el fet individual. Sí. O sigui, jo penso que té raó l'Albert, hi ha un moment que jo vull pensar en positiu però l'entorn me l'impedeix. Alerta'm el però, canvia el perí. Jo vull pensar en positiu, no hi vol pensar prou. Per què? Bueno, i l'entorn me l'impedeix. Un moment, l'impedeix l'entorn? L'entorn li dificulta. Posaré un exemple pràctic. Però qui fa l'impediment? Mirin, abans de que... Tu que no em deixes acabar la intervenció? Sí, sí. Un segon. Després ens l'explica. No, digues. Vostè és sobirà de vostè mateix. I si no creiem en aquest poder que tenim intern, estem venuts al que volen els altres. Ara expliqui'm la història. No, la història és... que falta el pas, que una manera de pensar en positiu, quan l'entorn, digue-li però no li diguis, m'és igual, perquè no era el nucli central de la meva intervenció, t'impedeix o et dificulta, o digue-li com vulguis, és la coordinació de l'acció amb les altres persones que pensin en positiu. Que suposo que això ajuda a que la boleta verda es pugui portar a la pràctica. És molt interessant el que ha dit. Tu has posat un exemple abans, que és el de la independència. Sí. O sigui, jo puc pensar, és que una mica l'enfocament tal com està molt bé, però és budista, amb perdó, és conformista. Si ho centrem si ho centrem només en l'individu. Sí. Quan coordines l'acció amb altres individus, sí, pots convertir-ho en positiu tot. Bé. Bueno, pots sí. O no pots, pots intentar-ho. Com es diu vostè? Jordi. El Jordi planteja una cosa interessant. Ara, sempre, budista o no, s'ha de començar per l'individu. S'ha de començar per l'individu. Estic d'acord, no? Perquè si no, no serem interdependents si no assolim una independència. I per assolir una interdependència saludable, primer hem de ser individualment independents. Ara no estic parlant de política, estic parlant de creixement personal. I això és molt important, perquè quan nosaltres som independents i estem educats en aquests valors, quan anem a interactuar amb els altres, evidentment que poden sorgir dificultats. Evidentment, què passarà? Que tindré una feina afegida a buscar un objectiu comú. Perquè no puc passar dels meus companys socials. Perquè hi són. I no podem baixar de l'autobús i canviar les quatre rodes. Les hem de canviar amb l'autobús en marxa. Llavors, què vol dir això? Vol dir que jo... responsabilitat la tinc amb mi mateixa i evidentment assumeixo una responsabilitat social per treballar cap allò que vull, que crec bo i compto amb els altres i busco objectius comuns per avançar, perquè primer som socials i després individuals. Individuals ens moriríem i tenim companys de viatge. Jo estic d'acord amb això. Fàcil? Jo no els he dit que era fàcil. Ara, engrescador, jo prefereixo viure així, amb aquests reptes de vida, que no donant-ho tot perdut i com que és difícil, plego veles. Jo sí. Estan d'acord? Sí. Molt bé. Doncs ja tenim alguna cosa. Sí?
Em sembla que era la darrera pregunta. Sí, perquè anem una mica justos de temps. Els hi desitjo una molt bona jornada i gràcies per la feina que fan. Moltes, moltíssimes gràcies, Rosa. Ha estat... Ha estat un plaer tenir-te, escoltar-te. Segur que n'aprendrem molt. Intentarem ser positius en el llenguatge i en la vida, perquè si som positius, viurem més bé i més saludablement. Segur, segur. Ho comparteixo al 100%.